l'espai cultural de casa nostra. En si mateixa, la dona no és com l'home, un ésser complet. És només un instrument de la reproducció, la destinada a perpetuar l'espècie, mentre que l'home és l'encarregat de fer-la progressar, el generador de la intel·ligència, creador i alhora demiurg del món social. Això comentava Pompeu Gener, periodista de La Vanguardia, l'any 1889. Una altra descripció de l'època, o més aviat una denúncia, deia: com viuen les dones avui? Si és de classe alta, és un simple objecte de luxe, amb uns drets molt restringits. Lectura, escriptura, una mica d'història, un parell d'idiomes, música a baix, unes nocions de costura i una gran dosi de religió. Amb això en té prou per a lluir en els salons de contractació matrimonial. Això ho escrivia José Prat en un escrit anomenat A les dones, en l'any 1903. Estos dos escrits són un bon retrat de la situació de la dona i la seva educació fa cosa més d'un segle. I si algú es mou com en el seu element en este camp, ell és el nostre convidat d'avui, Wilson Ferrús. Benvingut a Lletres Events. Hola, bona vesprada. Moltes gràcies. Doncs bé, Wilson, jo començaria parlant un poc del teu historial delictiu. Delictiu, no? I bé, el cas és que començaré ja de ben jove amb aquesta relació estreta amb l'educació, fent com a mestre de primària. Després passares a la secundària com a professor del Departament de Literatura i Llengua Valenciana, tasca que ara compagines com a professor en la Facultat de Ciències de l'Educació impartint classes d'Història de l'Educació. Prolífic investigador dins d'este camp, més específicament el que té a veure amb l'educació en temps de la Segona República i també la repressió franquista sobre els mestres republicans. Esmentaré només aquelles obres que han caigut a les meues mans perquè les teues publicacions i premis d'investigació són nombrosos. Un és Mestres de la República, l'Horta Sud, que va ser el primer que vas llegir, Il·lusions trencades i vides partides. És el primer de tot, sí. Després tenim Colònies escolars blasquistes, 1912-1936, i l'última obra que has publicat, que ha sigut guanyadora del Premi d'Investigació de l'Horta Sud i publicada el desembre del 2018 per Perifèric Edicions i Deco Horta Sud, que es titula Modernes, lliures i preparades, el grup femení de la Residència d'Estudiants de Madrid en temps de guerra, l'Hort de les Palmes de Picanya, 1936-1939. Caram, quins títols més llargs. Sí, sempre són molt descriptius. Voldries afegir algun altre que siguera important per a... Sí, home, n'hi ha uns quants més. Primer que la de Mestre de República de l'Horta Sud també va ser guardonada en el premi també d'IDECO de l'Horta Sud. Crec recordar que 2 anys abans i després vaig guanyar el premi en esta altra obra. N'hi ha una obra que sí que jo crec que és de les imprescindibles, a més estic molt satisfet amb ella, estic molt content i crec que és una de les que s'ha de citar també. No està esgotada, per tant la gent que el pot comprar. Renovació i innovació educativa a les escoles laiques i republicanes valencianes. I arranquen de l'any 1900, per tant, la república encara no ha arribat, i acaben l'any 39. Sí que és cert que a partir del 36 s'absorbeixen per part del laïcisme que diuen ells, és el laïcisme oficial, perquè s'oficialitza d'alguna forma i deixen de tindre sentit aquestes escoles. Però continuen funcionant algunes d'elles. I a més és un llibre que m'ha servit després per a descobrir el que l'altre que has citat, el de la Casa Colònia de Blasco Ibáñez, que és un llibre posterior a i és interessant perquè el vaig descobrir ahir i va ser allò una joia i tan important que me donava peu per a poder estudiar específicament l'edifici i la colònia blasquista que existeix a la Munyal. Per tant, és un llibre que jo crec que és important, és interessant. Amb l'arribada del sistema liberal a Espanya, en el segle XIX, s'intenta introduir un sistema nacional d'instrucció pública i obligatòria, però que deixa la dona totalment postergada fora dels veritables objectius de l'educació. En què consistia la instrucció de les xiquetes a principis del segle XX? Pues la veritat és que no solament deixa postergada a la dona, que també la deixa postergada, més postergada doblement, i sobretot a la dona de la classe treballadora, que es queda postergada per pertànyer a la classe treballadora i a més per ser dona, sinó que deixa postergades pràcticament a la gran massa, la massa popular. El sistema d'ensenyament nacional, així en Espanya,
que s'intenta d'alguna forma gestionar o dinamitzar o portar endavant ja en el segle XVIII per part dels il·lustrats, els Jovellanos, Campomanes, intenten ja fer propostes d'una educació en el sentit del que proposa Condorcet en el seu ràport, no? En el sentit del que proposa la Revolució Francesa, en el sentit d'aquest sistema nacional públic que està construint França o que ha construït Prússia. És un ideal de la il·lustració. És un ideal de la il·lustració, la instrucció pública, sí, és un ideal de la il·lustració, però se queda en ideal de la il·lustració. I sí que és cert que en el segle XVIII se creen escoles de xiquetes, perquè la il·lustració, recordem que tenia 3 pilars fonamentals en els quals se basava, que era població, era treball i era riquesa. I aleshores s'havia de cuidar la població, la higiene, la salut, una població sana, perquè aquesta població sana podrà produir, podrà treballar, i si pot treballar, produirà riquesa. I la font bàsica per a produir aquesta riquesa, aquest benestar social, i persones també virtuoses, en el sentit també de Sòcrates, que també ho introduís Jovellanos, se pretén introduir a les persones en l'educació, en una instrucció pública, que siga un objectiu de l'Estat, no? Busquen la secularització també de l'educació, ja parlen de necessitat d'uniformitat, universal, gratuïta i aquestes coses, no? El que passa és que se queda en l'utopia, se queda en la irrealitat, perquè Espanya continua anclada en l'antic règim, continua vigent l'antic règim i continua tan vigent que així en Espanya arriba pràcticament tard tot. El constitucionalisme arriba tard, el liberalisme moderat arriba tard, i els conceptes, aquests preceptes liberals d'uniformitat, centralització, secularització, també arriben tard. Igual que això arriba tard, arriba tard també el sistema d'ensenyament nacional i arriba tard, sobretot, també la incorporació de la dona a l'educació. Tot això arriba tard, però arranca ahir. I arribem ja realment al segle XIX amb una lluita feroce, atroç, tu ho saps, perquè és professor d'història, els ho repetiràs, els xiquets pobrets i se perdran en el segle XIX, en tants canvis i tantes constitucions. Un desastre, no? I aleshores el camp de batalla és l'educació. És a dir, que per almenys les 3 primeres dècades del segle XIX continua vigent encara el que és l'antic règim. I l'escola contemporània, l'escola de la industrialització, realment podem parlar d'ella a partir del de la quarta dècada del segle XIX. Fins ahir n'hi ha una lluita entre el liberalisme, per una banda, el liberalisme moderat, que intenta gestionar el que tu estàs comentant, intenta gestionar el sistema nacional d'instrucció pública amb una forta base que ve del segle XVIII, de la il·lustració. Però que jo suposo que no tindria gairebé pressupost, no? No, ni pressupost ni res. Este camp de batalla, que és l'educació, se veu a través d'això, se veu a través de quan pugen al poder els liberals, que era l'esquerra, per entendre-nos, en aquella època, el liberalisme d'aquella època no té res que veure amb el liberalisme actual, és una paraula molt denostada, molt manossejada, molt tal, però clar, el liberalisme d'aquella època eren els defensors de la universalització de l'educació, la democratització de l'educació, l'extensió educativa i la de crear una llei d'instrucció pública. Però és que la Constitució de 1812 ja té un títol específicament per a l'educació. I ahir recull ja els conceptes del segle XVIII, del ràport de Condorcet i de la Revolució Francesa i del liberalisme burgès, dels que arranca ja en el XVIII, però sí arriba tot tard. I doncs ell sí que parla ja de l'obligatorietat de crear una escola, que recordar que en aquest moment parlava a partir de 100 habitants del poble, parla de la necessitat d'una escola de primera ensenyança, parla de la necessitat d'una educació centralitzada, no pot ser que l'Estat no tinga res que dir o res que fer. Parla també de l'obligatorietat de l'Estat en els plans d'educació, els plans dels currículums escolars, respecte a donar permisos de creació de centres, supressió de centres, etc. És a dir, se li dona a l'Estat un pes en aquesta formalització. Clar, quan se fa aquesta Constitució de 1812 és com qualsevol Constitució, és un manament que després s'ha de desenvolupar en lleis. Si així, per exemple, diguem que tot el món tiene derecho a la vivienda, però no se desenvolupa en una llei, pues se queda en una cosa muy bonita, no com els il·lustrats en el segle XVIII d'Espanya. Aleshores, després, immediatament, se li encarrega un informe al senyor Quintana
per a que presente aquest informe i en base a aquest informe fer una llei d'instrucció pública. I estem ja en 1813, o sigui, un any després, és perquè es fixe la gent que ens estiga sentint de l'interès que té la burgesia i el liberalisme, no? De fer un sistema públic nacional i de crear una llei. Però, clar, això s'acaba en el 13. Després ja ens arriba don Fernando, se anula la Constitució de 1812 després d'haver-la jurado, era el deseado. Fernando VII era el deseado i després, bueno, era l'odiado. Ell feu un desastre que això s'hauria d'estudiar també, aquesta repressió sanguinària que n'hi ha contra els liberals exiliats, li vaig assassinar, li vaig empresonar, això va ser... Sí. I sobretot en la dinastia esta, però este rei és el pitjor que han tingut realment en Espanya. Quan se'n va, és que és perquè la gent se doni compte, no? Se'n va, lleva la Constitució i immediatament torna a deixar l'educació en mans de l'Església. És a dir, per què vaig invertir en educació, per què vaig invertir en escoles, per què vaig invertir en mestres, si l'Església ocupa aquesta parcel·la i ho porta. Quan ve el trienni liberal, que se recupera altra vegada, se recupera la Constitució, doncs tota altra volta intentar-se fer una llei d'instrucció pública, i és que un reglament, no és una llei, però un reglament d'instrucció pública. Què se fa? Se torna a recollir altra vegada els preceptes que estaven en l'informe Quintana, la Constitució 1812, se fixen els 3 nivells de primària, secundària i superior, etc. I la culminació d'això serà la llei Moyano de 1800, la de mitjan de segle, que és la que, d'alguna forma, fixa, per fi, i realitza i porta endavant el que és una llei d'instrucció pública. Tot allò que, d'alguna forma, s'havia intentat ja. Respecte a la xiqueta, que estaves comentant, pues la xiqueta té un gran problema, i és que pràcticament fins la quarta dècada del segle XIX no n'hi ha escoles de xiquetes i, per tant, no n'hi ha mestres tampoc. Per a que la gent se faci una idea, la llei Moyano estableix la necessitat, per primera vegada, que hi hagi en cada població de més de 500 habitants una escola de xiquets i una escola de xiquetes. Per tant, la llei Moyano és la primera que li dona a l'escola de xiquetes la necessitat, l'obligatorietat, la normalització, diríem, legal, no? De que existisca al costat de la de xiquets, perquè no hi havia escoles de xiquetes legalment establertes. Existir, clar que existien, no? Però no estaven, clar, existien. En el segle XVIII se creen, de la mà, per exemple, de la Societat Econòmica Amiga del País, se creen les escoles patriòtiques. Estan les escoles populares, i les escoles populares de xiquetes, les escoles populares, les escoles patriòtiques. Però ja de partida es contempla que l'educació del xiquet ha d'estar diferenciada de la xiqueta. Ha de ser diferent del de la xiqueta, sí. No és el mateix currículum. No, és que n'hi ha... No. O sigui, en primer lloc arriba tot tard, perquè la figura de mestre, de la qual la gent parla, és a dir, quan parlem de mestre i parlem de mestra, la gent que està escoltant-nos ha de tindre en compte que no sempre ha existit la mestra. Existia el que se deia l'amiga. I Góngora ja parla de l'amiga, ja l'anomena l'amiga. L'amiga era una senyora, una dona, que recollia les xiquetes. O sigui, el mestre era un home, el mestre recollia els xiquets, es donava classes xiquetes, 4 regles i les oracions i tal, però recollia els xiquets, es donava classe, i l'amiga és la que en algun lloc, en algun espai, recollia aquestes xiquetes i els ensenyava a brodar, a teixir, les oracions i tal. Això era... Aprendrien com a mínim a llegir o... No, en principi l'amiga això no, l'amiga era brodar, teixir, entretindles, l'oració i tal, bueno, nocions de lectura, d'escriptura, però mínim, res, rudimentari, res, molt rudimentari. I aquesta figura, malgrat la llei Moyano, perviu d'alguna forma, no? Sobretot en les zones rurals. Per tant, fins a mitjan del segle XIX, cohabita l'escola de xiquetes i la mestra en esta amiga. Després, a banda d'això, n'hi ha que tindre clar també que tampoc se formen mestres dones, se formen mestres homes. Com se formen mestres homes? Els mestres homes se formen des de mitjan del segle XVII de manera com un gremi més. Estava l'Hermandat de Sant Cassiano. L'Hermandat de Sant Cassiano se constituïx, a mitjan del segle XVII li donen, la monarquia li dona la potestat de formar mestres i de donar-los la titulació als mestres i examinar-los. Però funcionen com un gremi. Si el que vol ser mestre va amb un altre mestre, com el sabater va amb un sabater, el que vol ser sabater va amb un sabater, el que vol ser fuster va amb un fuster, però el que vol ser mestre està al costat d'un mestre que ja sap de mestre i està observant
i observava entre 2 anys i 4 anys, i ell estava observant, i després li donaven la titulació. Clar, quan això se secularitza, perquè una de les lluites forces de la nova monarquia és acabar en els gremis, no? Acabar en la societat gremial, finalment, en 1780, crec que va ser, desapareix, el Sant Cassiano desapareix. I aleshores, a partir d'ahir, clar, Sant Cassiano s'oposava a que les xiquetes reberen escola, reberen educació. Per tant, ahir, durant tota aquesta època, les dones res, està l'amiga, les dones res perquè Sant Cassiano s'oposa. Però quan se creen ja les escoles normals, les de formacions de mestres, que la primera se crea gràcies a una llei en la qual està inclosa instruccions d'ensenyança primària, que crec que recordar que és del 38, de 1838, crec que és aquesta llei. Aleshores ella estableix l'obligació que hi hagi una escola normal de mestres en cada província espanyola. I a més una central en Madrid, que és la que forma aquests mestres. Però sempre estem parlant de mestres homes, no de mestres dones. Sempre se parla de mestres homes perquè no fa falta formar a les dones per anar a escoles de xiquetes. Per tant, per a que us doneu compte, mentre les escoles normals comencen a funcionar, per exemple la de València, la normal masculina de València comença a funcionar en 1845, la femenina en València comença en el 67. Però és que mentre la central masculina en Madrid comença a funcionar en l'any 39, per a que se puga formar aquells que hauran d'obrir les normals, la resta de normals provincials, fins a pràcticament 20 anys després no se forma l'altra, no se forma la femenina, la central femenina. És a dir, la central femenina, igual que les normals femenines, van sempre darrere de les masculines. A més, continua en la consciència col·lectiva el fet de que la xiqueta no fa falta que vagi a escola. És a dir, el model de dona és l'àngel de l'hogar, abans de la República i després de la Guerra Civil, en la zona franquista. Entonces, quina necessitat n'hi ha que la xiqueta estudi? És curiós, per exemple, que durant la Il·lustració l'argumentació fonamental que fan per a crear les escoles patriòtiques, per a ensenyar a les xiquetes, és també basada en població, treball i riquesa, perquè consideren els il·lustrats que les dones estan ocioses, que no contribueixen al benestar social, econòmic, a la riquesa. I, per tant, hi ha una sèrie de coses, de pràctiques, com bordar, teixir, que poden fer i poden contribuir en les fàbriques a treballar. I, per tant, les escoles patriòtiques el que els dona són unes mocions pràctiques també per ocupar-se d'aquests oficis. I això és un poc l'argumentació per la qual se munten les escoles patriòtiques, no per altra. Entonces, el que me preguntaves al principi del currículum, pues sí, el currículum en principi era comú, les disciplines bàsiques, que era la lectura, l'escriptura, el càlcul, principis de gramàtica castellana, regles d'ortografia i la doctrina cristiana. Això era comú, però hi havia una sèrie d'assignatures formatives específiques. Les xiquetes, per exemple, aprenien labores, dibujo e higiene sempre relacionat amb la qüestió domèstica, mentre que els xiquets aprenien nocions d'agricultura, indústria, comerç, física, història. És cert que aquesta situació es va mantindre durant tot el segle XIX i arribem al segle XX a una situació de desavantatge de les dones respecte als homes, flagrant. I també és cert que així tenim la figura de Romanones, que Romanones també va fer un paper interessant, important, i estem a principi de segle. Per això que canvia el XIX respecte al XX. El XX hem de tindre en compte, i els que ens estan escoltant ho han de tindre en compte, que se considera com l'etapa daurada de la història de l'educació espanyola. El punt culminant serà la República, però ja arranca tot. És un abans i un després en el XIX. Entonces, Romanones té un pes interessant, important, perquè, dos qüestions a soles, volia dir. Una, per exemple, que intenta fer un pla únic per a xics i per a xiques. Ho aconsegueix? No, perquè continua les labores, la domèstica, continua ahir i en el magisteri. Continua exactament un pla diferenciat d'homes i dones, però sí que n'hi ha un pla més comú. Ja no són solament les regles generals. Un problema que hi hauria, arribats ja pràcticament al segle XX, és que continuaria havent-hi una gran mancança de dones titulades en magisteri. En tot, és a dir, mira, per exemple, una dada que us me'n recorde, en universitàries, una dada perquè la gent veja la situació en la que estava la dona. Abans de 1910 és quan se signa el decret,
en març, no? Crec que va ser el 8 de març del 1910, se signa el decret per el qual la dona pot entrar lliurement a la universitat. 1910. Abans què passa? Doncs abans n'hi ha un altre decret, 1888, que permetia que la dona estudiara, que la dona entrara a la universitat, però tutelada. O sigui, primer havia de demanar permís. Havia de demanar permís a les autoritats acadèmiques. I una volta havia demanat aquest permís, si l'havia obtingut el permís, com calia, diuen els homes, no? Diuen, calia protegir-les. Clar, és que els homes estem salvatges, no? Llavors calia protegir-les a les pobres i damunt calia evitar l'escàndol. Clar, una dona, un escàndol, no? Pues, jo vaig estudiar tota la HB, per exemple, masculina, separació de sexes, i quan arribàrem al batxiller, clar, això era un escàndol, quan arribava al batxiller, tots junts, xics i xiques, i diu, això què és? I jo dic, això què és? Que això que s'han perdut i no coneixem en tots aquests anys que hem estat... Pues, clar, calia protegir-les i evitar aquest escàndol. Aleshores, la dona havia d'estar separada dels homes, o a ser possible al costat, allà al costat assentat del professor, i després se limitava el seu accés, el seu pas pels corredors i la lliure circulació per la facultat. Clar, és que havia de protegir-se, no la podien, no sé, se la podien menjar estos homenots. Quantes dones n'hi ha universitàries abans de 1910, abans de que s'aprove finalment aquesta lliure circulació teòrica? 36. 36 dones. Però és que el problema també el tenen els homes. Si no recordem mal les dades, quan la república arriba al govern i guanya les eleccions i arriba al govern democràticament, se troba problemes en moltes coses, però clar, el problema bàsic es troba en l'educació perquè venen de tot això que estem parlant, d'aquest regeneracionisme, modernitat, el krausisme, la necessitat d'invertir en educació, la modernització, o sigui, tenen uns principis molt liberals. I la primera república, i els dos primers anys, és una república liberal reformista, no és una república de senyors d'izquierdas muy peligrosos que van a hacer la revolució. Això és la primera, no? La segona sí, la república en guerra, però la primera no. Aleshores, se troba un problema fort, i és que el 50% pràcticament de la població, no arriba al 50% de la població, són analfabets. N'hi ha un 50% dels escolars que haurien d'estar en l'escola, l'obligatorietat fins als 12 anys, haurien d'estar en l'escola, que no estan en l'escola, són analfabets. Són 4 milions. O sigui, 4 milions de xiquets i xiquetes havien d'estar en l'escola, havien d'estar escolaritzats. D'aquests 4 milions de xiquetes només assistien a l'escola 2 milions de xiquets i xiquetes. 2 milions. Però aquests 2 milions de xiquets i xiquetes, perquè es fem una idea de la situació, estem parlant dels anys 30, assisteixen als instituts 82.000 persones. De 4 milions als instituts 82.000 persones. I d'aquestes 82.000 persones arribaven a la facultat, a les universitats, 45.000 persones. Clar, està en desavantatge aquí, la classe obrera, lògicament. Que una qüestió és el que realment se plantejava i altra la realitat, que la realitat és totalment devastadora. Com expliques, Wilson, en la teua última publicació, la de Modernes, Lliures i Preparades, en la qual popularitzes l'existència de la residència d'estudiants de Madrid, que estaria dirigida per Maria de Maeztu. Això marca ja un inici important en la preparació de la dona. Ja més o menys has explicat o has donat algunes indicacions de quins canvis succeeixen ara a principis del segle XX en tot el món educatiu, i jo diria que té relació amb la crisi de Cuba, el regeneracionisme que s'obri a principis del segle XX, i també la figura de Romanones. Alguna altra qüestió més? Que m'agradaria incidir, el tema legislatiu més o menys el tenim clar, però per què se legisla? Per què la llei Moyano del 57? Per què les escoles normals femenines? Per què se creen aquestes escoles normals femenines? Ja dic, tard però se creen. Per què les escoles d'institutrices? Per què la importància... Tot això més o menys ho tenim clar, que comença a legislar-se, però per què? Per què comença a legislar-se i a intentar arreglar-se aquesta situació que viu la dona? Pues bueno, està claríssim. Tu has nomenat el tema del regeneracionisme, Joaquín Costa, el tema de la generació del 98, jo afegiria també els krausistes, afegiria també fins i tot la generació del 14. Tinguem en compte que aquestes generacions després van a... la del 14 del 98 i la del 27 després confluiran també en els anys 30 en la República. I estos són els màxims promotors de les reformes i de la modernització.
L'educació l'entenen com a finals del segle XIX com un element essencial per al progrés, un element essencial per a la modernització, per a la regeneració i fins i tot per a la democràcia. Ahí entren tots, els regeneracionistes, la Illes, el segle XIV, ahí tenim a Sanz del Río, per exemple, que és l'introductor del krausisme així en Espanya, tenim a Ginés los Ríos, tenim fins i tot el mateix Besteiro, el millor exemple del que és el socialisme més pròxim al laborisme anglès, tenim fins i tot Ortega y Gasset, han ensenyat un poc d'època. Entonces, en aquest context de necessitat, aquesta necessitat d'avançar en l'educació, d'avançar en una societat virtuosa, una societat on la formació de ciutadans és bàsic més que de súbdits de la monarquia i on se plantegen tota una sèrie de millores, sobretot per a regenerar Espanya, en aquest context és on se situa també la dona. És a dir, aquestes persones no deixen al marge d'això a la dona, se situa la dona en aquest doble repte de modernitzar i d'educar, de formar-se, d'emancipar-se, de participar plenament en l'acció social. Ells pensen que en aquest canvi, en aquesta modernització d'Espanya, no pot quedar fora la dona. La dona ha de ser partícip d'aquesta acció social. Són considerades, per tant, com a agents de la regeneració social. Es postulen la igualtat de drets, la igualtat de deures, i per tant, i d'ahir ix el tema educatiu, per tant, s'ha de garantir la seva educació. És a dir, si estem parlant que la dona ha de tenir drets i deures, igual que l'home, s'ha d'emancipar, ha de buscar-se un projecte autònom propi, ha de participar en l'acció social, l'acció política. Estem parlant encara de principis del XX, la dona no entrarà en aquesta acció política i tal fins als anys 30, gràcies de la mà de la República, no? Jo vaig a posar simplement uns exemples també per a no fer-ho tampoc massa llarg, encara que crec que la gent ha de tindre-ho clar, perquè ahí està l'origen, no? D'aquest pas i d'aquesta legislació, que realment sí que se fa en el segle XX, a principis del segle XX. Tenim, per exemple, l'Escola d'Institutrices, que es crea en 1869. Permet a les dones formar-se per a ser mestres, per a ser institutrius, per a donar classe. Els està intentant transmetre no solament formació, sinó a més i fonamentalment el tindre un ofici, que això és al fi i al cap el que dona la independència a una persona. Les dones fins a aquesta època, moltes d'elles se veien obligades a casar-se per sobreviure. Era l'única forma de sobreviure. No tenien estudis i no tenien feina, no tenien altra activitat. Però és que un any després crea, a més, en el 69 encara crea les conferències dominicales, que se diuen, les conferències dominicales sobre l'educació de la mujer, conferències dominicales dins la mateixa universitat, que ofereix també formació a les dones. I a més, ja és importantíssim en 1870, estem parlant, per tant, abans de la creació de la Institució Libre d'Ensenyança, de l'Associació per a l'Ensenyança de la Mujer. L'Associació de l'Ensenyança per a la Mujer és importantíssim perquè no solament els ofereix a les dones formació, és a dir, però formació de tot. És a dir, té l'escola de comerç, té la preparació en idiomes, té preparació en taquimecanografia i mecanografia, preparació per a la segunda ensenyança. Munten també la preparació per a biblioteques i arxivos. És a dir, fixa't la quantitat d'oferiments que li fan a la dona per a que la dona realment siga un agent social, per a que participe en aquesta regeneració social que estan convençuts que la dona ha de participar. Entonces, tot això són uns antecedents que tenim ahir, pròxim a finalitzar el segle, amb unes persones com Sanz del Río, krausisme, Fernando de Castro, amic personal de Sanz del Río, Ginés de los Ríos, que és alumne del Fernando de Castro, és alumne d'ell. Té una sèrie de persones ahí que estan treballant i estan abonant aquest camí per a que l'Estat finalment els considere. I sobretot, una data importantíssima és a partir de 1881 en els governs de Sagasta. Els governs liberals de Sagasta, que és quan donen la possibilitat a aquesta gent de poder influir en la política, poder influir en els organismes de l'Estat per a portar endavant totes aquestes propostes d'ells. I un segon pilar, i en això ja t'he fas la següent pregunta,
Un segon pilar que també m'agradaria dir-lo, perquè el vaig treballar en aquell llibre que us he comentat al principi de la renovació, és el grup de dones que des de finals del segle XIX estan lluitant des del republicanisme i el lliurepensament per la igualtat i l'emancipació de la dona. A través de què? Pues a través de l'acció política, sobretot des del blasquisme. Fixa tu, des del partit de Blasco Ibáñez. Però fonamentalment estan fent-ho també a través de periòdics, utilitzen el Pueblo, però utilitzen també la Conciencia Libre, i sobretot a través de l'escola. Aquestes dones munten escoles laiques i escoles racionalistes, i en aquestes escoles laiques i racionalistes ensenyen a les xiquetes, perquè tenen clar, aquest primer feminisme té clar que la emancipació, l'autodeterminació de la dona vindrà a través també de l'educació. I ahir, els dos recorreguts estos importants de l'Espanya, de la història d'Espanya al segle XX, que és la recerca de modernització i regeneració i la recerca dels drets de la dona, es veuen ahir entroncats gràcies a l'educació. Aquestes dones, tenim, per dir-ne algunes, la gent potser no els sonarà, però són eslabons en graons, no? Són eslabons en els llinatges femenins per la lluita. Des de la dona que la gent hauria de conèixer. Tenim a Maria Marín, que ha citat recentment un llibre, de les germanes Carbia, Bernal, Belén Sàrraga, que esta sí que la coneix molta gent, i Ángeles López d'Ayala, per dir algunes quantes. Entonces, tot això, aquesta pregunta que fas, què ha canviat? Pues han canviat moltes coses. Ha canviat, per exemple, que a principi de segle ja tenim també la JA en marxa, la Junta de Ampliación de Estudios, canvia no solament a homes fora, sinó canvia a dones fora, i dones modernes. Perquè, imagina't una dona en l'Espanya de principi de segle que se'n vaig a soletes, sense su padre, sin su hermano, sin su marido, se'n vaig a Europa. I ahí tenim a dones com Maeztu, Moliner, Maria Moliner, Rosa Sensat. A la gent li sonarà molt el nom de Maria Moliner. Clar, Maria Moliner sí. Maria Moliner sonarà molt, i també Rosa Sensat, Margarita Comas, que parla de la coeducació. No ho sé, hi haurà alguns noms que sí que la gent li sonaran. Però n'hi ha altres que no. Maeztu, redeu, tot el món sap qui és Ramiro de Maeztu, però queda en l'oblit esta dona, que és una intel·lectual de cavall. La dona aquesta passa a l'oblit, una dona com Maria de Maeztu. Quina relació tenia amb Ramiro? Són germans. Són germans. Són germans, sí. Són germans que ella se'n va. O sigui, ella en setembre passa a França, i de França passa a la zona nacional, a la zona on està l'exèrcit d'ocupació. Clar, ella té por i, a més, abraça el franquisme. És una persona catòlica, de dretes, conservadora, moderada, però una dona una intel·lectual d'estes de bandera que igual està en el directorio de Primo de Rivera, que va estar del Consell de Cultura de la República. O sigui, una d'aquestes dones imprescindibles, siga de dretes o siga d'esquerres, una d'aquestes dones imprescindibles en el tema educatiu. Però, clar, és que assassinen el seu germà, dels ideòlegs del nacionalcatolicisme, l'assassinen. Una persona té por, no? I a més, des d'aquest moment, això s'entén, que odie el que és la república, el que suposa la república, perquè l'han matat al germà. I després sí que és cert que quan... Clar, ella mor en l'exili en Argentina, no torna a Espanya, perquè a més el franquisme no li retorna el seu projecte, que era la residència senyoritas, no la torna a col·locar. O sigui, se queda falange a l'església i ella no torna altra volta a prendre possessió. Ella només ve a Espanya per a fer el seu discurs quan s'inaugura la càtedra de la Universitat de Madrid, s'inaugura la càtedra del seu germà. Ve, fa el discurs i se'n torna. I sí que és cert que al final, abans de morir en Argentina, està a punt de tornar a Espanya. Però no torna mai més a Espanya. I ella fa un testament, al final, el testimoni que fa al final, on renega ja del franquisme. Ella és monàrquica. Renega del franquisme i al final se dona compte que el franquisme és tot el contrari del que ella ha defensat. Clar, el seu programa, el programa del franquisme, la frustra. Sí, que no té res que veure en el que ella defensava, perquè aquesta dona era regeneracionista, institucionalista, se declarava feminista i tenia clar que el servei i el treball que havia de fer en la residència senyoritas era bàsic per a canviar Espanya i per a introduir a les dones en la universitat. Bé, tots aquests canvis que tu esmentes, que ocorren a partir de principis finals del segle XIX, principis del segle XX, desembocaran en el projecte reformista de la Segona República. Però tornem al tema d'aquestes senyoretes precursores i capdavanteres que foren les primeres a matricular-se en esta residència per a senyoretes. Quines eren elles? D'on venien? Pues, fonamentalment venen de la burgesia. Són dones de província
Són dones de província, amb una família benestant, que se dedica a treballs liberals, són notaris, són mestres, són professors d'universitat. Està prou barrada i prou tancada a la classe obrera. Sí que és cert que n'hi ha beques perquè una de les intencions de l'institucionisme és l'interclassisme, però sí que és cert que l'objectiu final de la Institució Libre d'Ensenyança i dels institucionistes i del seu projecte és un projecte liberal burgès, que després en la república confluirà en la socialdemocràcia i ahí eixirà el que és la política educativa republicana. Normalment la majoria de gent són estes. Sí que és cert que n'hi ha beques, però les beques crec recordar que estan en funcionament fins al curs 26-27 o 25-26. No recordo exactament, 26-27 s'acaben aquestes beques i per tant definitivament queda barrada. N'hi ha després un altre intent en l'any 34, però ja estem en l'any 34, que se munta dins la residència de senyoritas el que se diu el grupo cooperativa, que estava dirigit a la classe obrera, que elles mateixes assumien una sèrie de serveis que les altres no assumien, la neteja, la bugada i aquestes coses. I a més feien tasques, labors allí, que en tot això estaven d'alguna forma pagant-se el seu dret a estar en la residència de senyoritas. Aleshores, sí que era intens, lògicament, perquè la Institució de l'Ensenyança també promou l'extensió universitària i aquestes coses, entonces sí que hi ha intents d'interclassisme, però el que pretenen és crear una elit cultural que siguen el quadre que canviarà Espanya, que dirigirà a Espanya des d'uns postulats liberals, oberts, moderns, progressistes, regionalistes, i això és. Maestro, per exemple, deia d'aquestes dones que realment són dones d'avantguarda. Se feu una exposició a Madrid fa uns anys fabulosa i el títol era Mujeres de vanguardia, perquè mujer de vanguardia, com ho hem dit al principi. Ella deia, i això ho resumís tot, la más legítima esperanza que hoy tiene la joven España, 1915. Qui ha passat per ahí? Home, n'hi ha moltes, però jo parlaria d'algunes que fins i tot estaven en beca, com Victoria Kent, per exemple, esta és coneguda, n'hi ha altres que la gent ja no coneix, és que estem en la matèria educativa així, Maria Sánchez Arbós, no sé si la gent la coneix o no, també està allí, per nomenar alguna més, a María Luz Morales, Josefina Caravías, María Zambrano, també passa per allí, María Zambrano, esta també la coneix la gent, Maruja Mayo, per exemple, també, i altres més de les últimes, de les que ja estaven també en la Guerra Civil Espanyola i varen dirigir el que va ser la residència durant la guerra, també són algunes molt conegudes, altres menys. Tenim Encarnació Fuyola, tenim a Teresa Andrés, Aurora Arnaiz, i algunes valencianes que sempre s'obliden tots els manuals de les valencianes. Valencianes per ahí passaren Àngela Sempere San Juan, passa Carmen Valero, la mestra de Silla, passa Azucena Pérez Pont o Pilar Coll, per exemple. I ahí lo interessant i lo important de tot això és que totes aquestes dones s'incorporaren, tingueren la possibilitat, la república, no, la residència, es dona la possibilitat d'incorporar-se a aquesta vida activa, a aquest projecte de regeneració del que parlaven els grausistes, la generació del 98, tota aquesta gent, no? I adquiriren un important paper i una important rellevància en un món, estem parlant encara del segle XX, de principis, dels primers del segle XX, en un món dissenyat pels homes i per als homes. L'adveniment de la República marca un canvi radical en el camp educatiu i en la concepció femenina. Es manprèn una reforma sense precedents del sistema educatiu i un paquet de mesures molt ambicioses per a igualar els drets de les dones als dels homes. Com afectarà tot això a l'ensenyament de les xiquetes en les seues aules? Això és motiu per a una altra entrevista d'estes. Si tenim que parlar del projecte educatiu de la República i com afectar les dones, això reclama una altra sentada de 2 hores perquè a més a la gent li agradarà. A mi així el que jo diria és simplement una reflexió. És a dir, quan arribem als anys 30, que és la proclamació de la República, ahir conflueixen, com he dit abans, 3 generacions d'intel·lectuals que venien lluitant per aquesta regeneració i aquesta modernització del país, la del 98, la del 14 i la del 27. I aquests 3 van a confluir ja en el 30. Això, els anys 30, l'any de la República, és el punt culminant
de l'edat d'or de la pedagogia o de la història de l'educació espanyola. Citaria sí, perquè es dona compte un poc la gent de la importància que té l'any 31, la República, és la Constitució de desembre del 31, que jo sempre he definit aquesta Constitució com una educació educativa i feminista, perquè té una impronta important d'aquest article 48, que és un programa pedagògic de la República, i ahí diu quin és el tipus d'educació que necessita Espanya. Marcelino Domingo, per exemple, ho diu ben clar, perquè veig un poc la necessitat d'invertir en educació. Marcelino Domingo ho diu ben clar en l'any 31, quan diu que pretenen, el govern nou de la República pretén construir una democràcia moderna, una democràcia europea, i Espanya no podrà ser una democràcia mentre el 50% de la població siga analfabeta per falta d'escoles. Per tant, han de construir escoles. Però no solament construir escoles perquè estem en un país sense escoles, sinó, a més, formar mestres i donar la consideració que el mestre reconeix. I a partir d'ahí s'engega un projecte apassionant, perquè estava comentant al principi que tots aquells projectes, totes aquelles il·lusions, totes aquelles propostes que estan fent-se des de finals del segle XIX i principi del XX, com el tema de la graduació de l'ensenyament, a partir del 30, o com la coeducació, o com el laïcisme, o com el dret a l'educació, tot això, a partir dels anys 30, és quan intenta executar-se. I a més, els moviments educatius moderns comencen també a aflorar a partir d'aquesta època, d'una manera lliure. Qui vol tria Montessori, qui vol tria de Crodí, qui vol tria Freinet, però cada un practica. Hi ha una renovació pedagògica i unes metodologies europees que en Espanya estaven barrades. Dia que és una educació femenina i una constitució femenina, una educació basada en els preceptes educatius, perquè la Constitució converteix la dona definitivament, la converteix en una ciutadana. Consagra el principi d'igualtat entre home i dona i marca, per fi, la seva majoria d'edat i la dota de tots els drets. O sigui, allò que reclamaven ja els krausistes, que reclamaven els regeneracionistes, això que hem vist abans, no? Que hem comentat abans, això no estava en una norma, no estava escrit. Aquesta Constitució li atorga aquests drets a la dona. De fet, la dona no podia votar, tampoc. La primera volta que pot votar és l'any 33, i això és un dret que li atorga també la Constitució republicana. Però perquè la gent es doni compte del que porta aquesta Constitució, no solament reconeix aquest sufragi universal, sinó que regula el seu accés a càrrecs públics, es reconeix el matrimoni civil, el seu dret a la pàtria potestat, que no el tenia la dona, se suprimeix el delicte d'adulteri, que era solament per a la dona. Això seria tot això un escàndol. Claro, és un escàndol, però era un escàndol tot. És a dir, la República fins i tot una de les coses que no executa, que no acaba de transformar-ho en norma, és la coeducació. Per exemple, així com el laïcisme s'atreveix, i jo sempre he mantingut que això va ser un dels detonants de la Guerra Civil Espanyola, la intervenció de l'Estat en l'educació i el poder que es lleva definitivament a l'Església, i aquesta lluita que hem començat parlant d'ella, que es produeix en el 18 i que després assistim a d'ella durant tot el segle XIX, i aquesta lluita la guanya el laïcisme i la guanya el liberalisme en els anys 30. Però acaba una guerra civil espanyola. La guerra està, el camp de batalla està en l'educació, però al final se produeix perquè la república s'atreveix al final a lo que no s'havia atrevit ningú, i era a que l'educació siga una atribució de l'Estat i que ha d'haver una escola única i unificada. Xiquetes i xiquets a la mateixa aula, amb el mateix currículum? Això és el que estàvem parlant. No, anem a veure. No, sigui com m'estic dient que s'atreveix a tot, s'atreveix a formular l'escola laica i per tant l'escola democràtica també, l'escola participativa i tal, i a més planteja clarament la laïcitat en l'escola. La coeducació se queda en una elecció del mestre. N'hi ha mestres que demanen la coeducació i la primera etapa de la República, el govern progressista, els ho concedeix, i ja està, però no se regula. És a dir, l'escola coeducativa realment se queda la norma en plena Guerra Civil Espanyola. En l'any 36, en aquesta segona etapa de la República, ja que l'educació és una educació de guerra, en aquesta segona etapa, i en Catalunya. Després ja
arriba a la resta de l'estat espanyol, republicà. Fins a aquesta època la coeducació està permesa, lògicament, perquè se defensa la coeducació. La coeducació està en les escoles que hem comentat, assajos pedagògics, com l'Institut Escuela, per exemple, o les opcions privades com l'Escuela Cosío, l'Institut d'Ensenyança, etc. Però el que és les escoles oficials, les escoles públiques, les escoles nacionals que van creant-se, continua havent en la majoria de pobles escuela de niños i escuela de niñas. Sí que a partir del 36 veuràs o se veuen com la majoria d'escoles graduades que comencen a funcionar a partir del... Bueno, abans també, no? Però les que comencen a posar-se en marxa a partir del 36 normalment són mixtes ja, són on se practica la coeducació. Per tant, la pregunta que me fas és no, l'educació, ahir n'hi ha que pegar un tiro d'orelles a la república perquè així vos atreviren a tot, tant que es produïu un col d'estat, la coeducació no. I per què no? Perquè damunt també continuaren havent assignatures diferenciades per a xics i xiques. Ara, quina és la diferència? Perquè la gent també ho tinga clar. Diu, és que no feu res la república? Home, i tant que feu la república. I tant que feu. Perquè el que possibilitava la diferència que hi havia entre l'abans i el després és que la república uní aquest símbol que apareix en molts llocs, que és la màquina d'escriure i la màquina de cosir. És a dir, continuaven pensant que la dona s'havia de preparar com a mare, s'havia de preparar com a mestressa de casa, era una funció natural, però li donaven la possibilitat de no anar per eixa via només, de dedicar-se a elaborar-se, a crear-se el seu pla individual, autònom i emancipar-se. Triar ser mare, però donar també la possibilitat de formar-se intel·lectualment. La que volia casar-se, doncs se podia casar, però la que no volia casar-se tingué la possibilitat de no casar-se. És a dir, no sé si la gent m'entendrà o no m'entendrà. És a dir, la coeducació no acaba d'aplicar-se, es va permetre. N'hi ha que dir que després això no se va permetre durant l'època del radicalcedismo, el que Llopis li deia l'etapa vaticanista. Ahí no se feu. Inclús n'hi hagué intents, per exemple, d'eliminar la coeducació en magisteri, que en magisteri, per exemple, ja se m'havia oblidat, en magisteri, per exemple, sí que s'aplica la coeducació. Ahí s'eliminaren, hi havia una escola de xics, una escola de xiques en cada província i se quedaren una escola. I en el període radicalcedista intentar també eliminar-se la coeducació. Per cert, defensar per una dona de Ceda en el Parlament, l'eliminació de... Estàs parlant del bienni negre. Sí, el bienni negre, sí. 33-34, no, 34-35. El bienni, sí, el bienni recalcedista. Sí. I aquest bienni, clar, hi ha se paralitzen molts projectes, no s'executa les ordres de laïcitat de la república que porten endavant abans, etc. Això sí que n'hi ha, però fixeu-vos que les assignatures diferenciades estan fins i tot en projectes revolucionaris, com el de Ferrer i Guàrdia, per exemple, de l'escola moderna, que és el més antic, el més interclassista i el més interclassista i el més de coeducació de sexes i social, que n'hi ha és de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia. I costa la vida. I, sin embargo, sí, costa la vida, sí, i després resulta que és innocent, clar, després declara la seva innocència, no? Però fins i tot ahir, en aquesta escola que és l'escola moderna, que ahir sí que és l'exemple de coeducació social i de sexes més simptomàtica que n'hi ha, és aquesta, la de Ferrer i Guàrdia, fins i tot ahir n'hi ha assignatures diferenciades. Perquè, a més, tenen clar, i ho diuen, també les escoles laiques, per exemple, també hi ha assignatures diferenciades, diuen que el primer agent educador del xiquet i de la xiqueta és la dona. I, per tant, com que el primer agent educador del xiquet i la xiqueta és la dona, n'hi ha que preparar a aquesta dona per a que eduque a aquest xiquet i aquesta xiqueta en els valors de ciutadania, de república. Fins i tot l'escola Cosío, que és tan moderna, els dijous, que ens recorda que era els dijous, tenia unes assignatures diferents per a les xiques i unes assignatures diferents per als xics. Però això sí, després tots junts se n'anaven al cine. Però és que tinguem en compte que n'hi ha molts anys, no? Doncs ells tenen clar que la dona necessita preparar-se per a ser mare, necessita preparar-se per a la casa, però al mateix temps tenen la màquina d'escriure, al mateix temps les forma. Les volen formar, però són conscients que la seva realitat és diferent a la de l'home i a la del xiquet. Claro, sense obviar l'altra faceta que la faceta de mare. Les reformes del Front Popular eren molt necessàries considerant el nivell d'endarreriment que patia el país.
però que li costaren l'oposició ultrança de les dretes un intent de cop d'estat que derivaria en una cruenta guerra civil. La residència de senyoretes, com tu expliques, és evacuada com el govern a València, ja que ningú donava un duro per Madrid, amb les tropes franquistes anteportes. En què canvia la residència durant el període bèl·lic i per què Picanya i no qualsevol altre lloc? El Ministeri crea una delegació, una comissió delegada de la Junta Pérez de Estudios així en València, en desembre del 36, la protegeix, l'envia a València, perquè en la zona nacional se decreta des de Burgos la desaparició de la JAE, de la Junta Pérez de Estudios. Però la JAE continua, perquè la República no solament inverteix en material bèl·lic, sinó que la República, i una diferència que comentarem, inverteix en educació, continua gastant-se diners i invertint en educació. A més, ells pensen que més encara s'ha d'invertir ara. Per tant, protegeixen la JAE i l'envien en desembre del 36, l'envien a València, després crearan una delegació en Barcelona, quan el govern se trasllada a Barcelona, i ho fan perquè continue els seus serveis, continuen les seues tasques i continua treballant a través dels centres que gestiona. Entre aquests centres que gestiona està el grup femenino. Per tant, el grup femenino arriba sí a València al final del 36, però les xiquetes, les jóvens i les mestres comencen a partir de febrer de l'any 37. Estar així en València, en l'hort de Picanya, comencen a estar, no? A allotjar-se. Què ha canviat? Això és la situació. Estem en finals del 36 i el febrer, no? Del 37, principis del 37. Què ha canviat? Pues ha canviat molt. Tinguem en compte que hem passat d'una política educativa reformista, principis liberals i socialdemòcrates, a una política educativa de guerra, una política educativa antifeixista. La institució en aquest moment, a partir d'ací, passa a estar en mans de Jesús Hernández, que és el Partit Comunista. I després el següent ministre és anarquista, és el Segundo Blanco. La consideració de l'educació, i a més en una etapa de guerra, no té res que veure amb l'anterior. Però sí que és interessant tindre en compte que els projectes educatius que continuen portant-se endavant en aquesta època són dignes d'elogi i d'estudi. N'hi ha ombres i n'hi ha llums, però és que en l'altre sector, l'altra zona, la zona franquista, és absolutament oscuritat el que n'hi ha, no n'hi ha ninguna llum. Per això n'hi ha tants estudis i els estudiosos d'educació, i a mi en concret, es continua interessant este tema i se continua investigant perquè apareixen tota una sèrie de projectes tremendos, de força, que ara en comentarem alguno, encara que siga de passada, no? La institució en aquesta època, per tant, està al servei i a l'abast de la classe obrera. Es confirma així, en aquesta època, la ruptura amb l'elitisme tradicional que tenia la residència de senyoritas en aquell període i s'obri definitivament a les filles de la classe treballadora, igual que l'educació en general. La finalitat de l'educació en aquesta etapa de la República en guerra és l'extensió cultural, la democratització. És portar a la pràctica el que en algunes o moltes ocasions s'ha quedat en la Gaceta de la República. Ells el que pretenen és això, aquests projectes, revisar-los, projectes d'acabar en la concepció aristocràtica de l'educació, per exemple, la democratització absoluta de l'educació, estava en el concepte, en la concepció, en el que se volia fer, però que realment no s'havien portat al 100% endavant, estos ho revisen. Però a banda d'això, creen tota una sèrie d'institucions noves, però fabuloses, com per exemple les brigades volantes contra l'analfabetisme, que és l'alfabetització en la rereguarda, fonamentalment les dones són les que porten aquesta tasca, los milicianos la cultura, l'alfabetització en el front, el batxillerat obrero, un batxillerat específic per a la classe obrera per a que se traguen la titulació. Moltes d'aquestes xiquetes estudien batxillerat obrero en la residència esta nova de senyoritas en el període de guerra. El Instituto Politécnico, el Instituto Obrero, la llar de los soldados, és a dir, hi ha tota una sèrie d'institucions totalment noves. Però a més n'hi ha unes altres que se renoven, canvien. Quines? Pues són els estudis de magisteri, per exemple, i la residència de senyoritas. Què canvia? Pues canvia l'objecte, canvia la finalitat, canvia tot. Per què? Perquè l'objectiu en aquesta època, durant la guerra, l'educació se converteix en un instrument ideològic.
una educació de guerra, una educació revolucionària, una educació de classe. Això és el que s'intenta afavorir des del Ministeri Comunista de Jesús Hernández, és potenciar l'extensió cultural i l'educació, sobretot, entre la massa popular i el proletariat. I a més, estan convençuts que el feixisme cal guanyar-lo a través de l'educació, de la cultura, de la formació. Estan convençuts que una societat formada i educada guanyarà el feixisme i continuen creant llocs escolars, continuen creant llocs de mestres i continuen posant diners en tots aquests projectes d'extensió cultural, d'extensió de la biblioteca, per exemple. Fa una feina tremenda, no? La Maria Moliner, per exemple, així en la zona de València, en les zones rurals, on porta biblioteques, on porta llibres. Continuen invertint. Mentre en la zona franquista l'objectiu és guanyar la guerra, cueste lo que cueste guanyar la guerra, en la zona republicana pensen que l'educació i la cultura és bàsic per a poder guanyar aquesta guerra. I aleshores canvien aquest objectiu en la residència també de senyoritas, on el que pretenen és donar entrada a la masa obrera, al proletariado, extender la educación a todas las clases sociales. Entonces, primero, por lo que me preguntaba la diferencia, en ese context cal entendre la diferència que s'opera en aquesta residència. Ja no seran senyoritas, entre cometes, ¿no? Això que porta això de senyoritas, que és molt, muy pijo, ¿no? Muy guai, muy de ese liberalismo burgués, ¿no? De senyoritas, seran filles de la classe obrera, seran filles de treballadors industrials i filles d'agricultors, dels que entraran allí. I això és un primer canvi que s'opera. Segon, serà gratuït. Està totalment becat, no pagaran res per estar allí. I en tercer lloc, a més d'això, donen la possibilitat de que no siga solament la finalitat l'entrada a la universitat, els estudis universitaris, que no siga la residència de senyoritas solament una institució col·laboradora o complementària, diria jo la paraula, de la universitat. És a dir, la residència de senyoritas anterior, l'anterior a la guerra, preparava les dones per a l'aguanta a la universitat. I altres se preparaven allí també el doctorat, per exemple, no? I allà s'oferien biblioteques, s'oferien laboratoris, s'oferien conferències, era algo espectacular, no? Així no solament se prepara per a això, n'hi ha xiquetes que estan estudiant per al batxillerat obrero, n'hi ha xiquetes que estan jovens, no? Que estan estudiant per al magisteri, sinó que a més se converteix en una espècie de casa de la cultura, d'alfabetització, on les dones que volen assistir a aprendre o a tindre nocions de cultura general poden assistir, les dones que volen assistir a tindre alfabetització, simplement a saber llegir i escriure, perquè no saben llegir i escriure, poden assistir, i se converteix això en un símbol de la sororitat femenina, perquè és un lloc en el qual les dones conviuen, viuen, se formen, ajuden a altres dones a formar-se, etc. És a dir, se converteix allò en una institució, en un lloc espectacular. Una xicoteta república, no? Que és la concepció que tenien de l'antiga residència de senyoritas. És un lloc en el qual la gent conviu i on els valors del respecte, la col·laboració, la participació, estan a l'ordre del dia. Les xiquetes allí viuen i conviuen com un xicotet estat, i entre elles se recolzen. I a més defensen aquests ideals i aquestes propostes i aquests projectes que la república els ha oferit i que no somiaven mai poder-los tindre i poder arribar. És cert que a final d'any, en desembre de l'any 37, se crea una altra secció del grupo femenino en el carrer La Pau de València, el que actualment és el que era la Casa de la Cultura, que hi ha una placa. Actualment no sé si la gent jo crec que ho haurà vist, hi ha una plaqueta allí que posa Casa de la Cultura, que és on van els intel·lectuals primer, quan els porten de Madrid, quan el setge de Madrid, el que has comentat al principi, allí se situa, en desembre del 37, una altra secció del grupo femenino. En la secció que se deixa en la Carla Pau, allí van a parar les dones que van a preparar-se per a la universitat, i en la de Picanya se queden les dones que se preparen per altre tipus d'educació, de la classe obrera, fonamentalment, i la classe agrícola, no? dels llauradors.
i els altres a la universitat. Entonces passen, algunes de les xiquetes que estaven preparant-se per al batxillerat obrer o estan preparant-se per al magisteri, passen a València. I una cosa curiosa és que la residència d'estudiantes, la d'hòmens, no arriba a València, no se trasllada a València i se situa també allí en el carrer de Pau de València fins a l'any 38. Fins a l'any 38. És a dir, la República posa en marxa abans el grupo femenino, ja totalment canviat i en objectius diferents, en València, el grupo femenino que el grupo masculino. El grupo masculino després conviu també en el mateix edifici amb el grupo femenino. Però és una cosa curiosa que les últimes residents femenines són les primeres en abandonar Madrid i anar-se'n a València per a que continuï aquest projecte, i la masculina arriba posteriorment, en febrer del 38. És a dir, estem parlant d'un any després. I Picanya, per alguna raó en concret? L'Horta Sud en general era un referent en la protecció i el dret a l'educació i a la infància. O sigui, la Constitució del 31, esta famosa Constitució de desembre del 31 que s'ha comentat, estableix també dos elements interessantíssims i importants. Un és la protecció a la infància i l'altre és el dret a l'educació de la infància. Per tant, protecció i educació. Protecció i educació són els dos elements que estan en les colònies escolars que se creen per atendre aquests xiquets, que són evacuats de zones de guerra, zones de perill. I l'Horta Sud és un referent en protecció i és un referent en el dret a l'educació. Moltes poblacions de l'Horta Sud, que estan a la rereguarda, tenen colònies col·lectives i colònies en règim familiar. Així ràpid, en règim familiar és que els xiquets eren atesos a les famílies i llavors acudien a les escoles, que a més ne creen més escoles també la República perquè fa falta atendre aquests xiquets. I col·lectives és quan conviuen tots aquests xiquets en règim de règim col·lectiu. Aleshores, Picanya disposava de 3 colònies col·lectives en les zones que tenen de camps de tarongers, 3, nada más y nada menos, que aquests 3 atenien a un total més o menys de 170 xiquets i xiquetes. És per tant una xifra interessant, important, i a més tenia també una colònia familiar. Per tant, els xiquets i les xiquetes també assistien i eren atesos en les famílies. I això va suposar duplicar el número d'escoles que hi havia en Picanya per atendre'ls. I llavors tenim a Paiporta, que Paiporta també tenia una colònia importantíssima en règim familiar i a més una colònia a la FUE, la Krupskaya, la colònia Krupskaya, per això se coneixia com a la colònia russa, que la portava i la dirigia la FUE. Aleshores, clar, la comissió directiva de la residència del grup femenino no és baladí, no és estrany que se dirigirà precisament a aquestes poblacions. Perquè les colònies, com tu expliques en alguna obra teua, era un recurs educatiu que ja es venia practicant abans de la República. Sí, això ho introduïx també en la institució d'ensenyança a final de segle. La primera colònia escolar que s'introdueix així en Espanya la introdueix el Cosío, Cosío a través de la misión del Museo Pedagógico Nacional a principi de segle. Y Blasco Ibáñez ya tendrá y después a partir de ahí pues ya, claro, sí. De todas maneras, estas colònies són de refugiats. Aquestes colònies són refugiats, que no són el mateix que les altres. Les altres colònies que hi havia abans era una iniciativa, és a dir, els xiquets i les xiquetes estaven en una situació en Espanya, la que hem comentat abans, tornem a trobar el tercer, una situació lamentable. Una situació en la qual els xiquets es morien de tuberculosis perquè moltes escoles eren quadres i a més quadres literalment, eren quadres. Hi havia escoles que tenien que esperar que els animals isqueren per poder entrar els xiquets a rebre classe. Aleshores, tenien unes situacions, sobretot a les ciutats, que hi ha una mortalitat infantil tremenda. Per donar alguna dada, per a que la gent veja quina era la qüestió, estem parlant de 1902, dades de 1902, crec recordar, que eren de 1902, no? Per la població infantil de menys de 15 anys suposava pràcticament el 50% de la mortalitat que hi havia en Espanya. Espanya era el quart país on més xiquets i xiquetes morien després de Rússia, Hongria i Romania. Després de tots aquests països, a principi de segle, Espanya és on més xiquets morien. Entonces, la situació de falta d'higiene, de falta de recursos, era tremenda, no? Entonces, trauen les colònies escolars, que sí que estan ja en Europa, pues, ja se porten en marxa, les trauen com un recurs, en principi una iniciativa completa. És un exemple fabulós d'educació integral. És una iniciativa higiènico-sanitària, educativa,
social, que ja t'he dit, la introdueix també com pràcticament tot en este país, la institució d'ensenyança, i l'organitza el que és el Museu Pedagógico, que la dirigeix Cosío, que és l'alumno aventajado de Ginés Los Ríos, en 1887, a final de segle, quan hem vist abans tot el que està succeint en Espanya, aquests canvis que vindran després a principi de segle. Entonces, se identificava com una activitat complementària, però hi els xiquets, que era gratuïta, la seva estada hi era gratuïta, els xiquets pues, ahí entraven en contacte amb la mar o en contacte en la muntanya, xiquetes, i eren pues, atesos durant aquest mes, els medien abans d'anar, els medien el cap, els pesaven, els medien l'altura per veure el que havien progressat. Entonces era intentar salvar els xiquets i a les xiquetes d'alguna forma la situació en la qual se trobaven. I és cert que, clar, en això se basa en un llibre del Blasco Ibáñez, perquè és cert que les escoles laiques, o sigui, pràcticament partits polítics, l'Ajuntament de València, munten colònies escolars. Un dels promotors va ser Gómez Ferrer, per exemple, que la gent de Gómez Ferrer només sap que n'hi ha carrers de Gómez Ferrer, però Gómez Ferrer és un regeneracionista, és un dels qui clama per aquesta modernització d'Espanya a través de l'educació i que a més defensa l'ús higiènico-sanitari de les colònies escolars. És un gran defensor de les colònies escolars. Ja la gent ja sap alguna més que no el carrer Gómez Ferrer. Tornem a la guerra una altra vegada. Tornem a la guerra. Jo em pregunto si aquests estudiants de la residència eren conscients de que quan es produïra la derrota, una derrota que era fàcil de pronosticar, tot i ser somni educatiu de la República se n'aniria en orri? Pues el grup de senyoret, el grup femení, realment, segons la documentació, estagué pràcticament fins al final, estagué en marxa, en pocs recursos, en líos embolics interns, en poques mestres, ja moltes n'havien anat, en menys alumnes, és a dir, la situació, les bombes estaven caient, algunes de les que estaven allí, que malauradament han faltat, este any han faltat les dos últimes supervivents que hi havia d'esta residència femenina, les dos últimes, una alumna i l'altra mestra, han faltat enguany les dos. Aleshores ella m'ho recordava que estaven en el carrer La Pau i estaven sentint les bombes. Però a pesar d'això, la documentació a la qual jo he tingut accés encara parla de les subvencions, de les ajudes, del nomenament de noves entrades, eixides i tal, pues en el mes de març, de febrer, març, encara estan parlant de noves entrades i eixides i pagaments. Per tant, estaria hasta al final. Conscients? Jo crec que no. Jo crec que les jóvens sabien que eren conscients que estaven en guerra. Primer varen viure d'una manera meravellosa. I n'hi ha una d'aquestes xiques, que és una de les que ha mort enguany, que era l'última de les alumnes que quedava, que el seu fill va escriure un diari sobre el record que sa mare li contava. I un capítol que en el meu llibre està com un annex, amb el permís d'ells, lògicament, és el que descriu l'Hort de les Palmes. I comença parlant de l'Hort de Palmes com a que quan arriba allí li varen dir que anava a ser el record de la seva vida, que el que allí anava a viure, li diuen altres que ja estaven allí, el que allí anava a viure i el que allí anava a presenciar i el que allí anava a conèixer, que seria un record que el tindria present tota la seva vida. I ella, al començament de la història, ho diu, que mai ha tingut un record com este, que el que allí va viure, aquesta cooperació en les altres, aquesta manera d'ensenyar, de viure, de col·laborar, que era el principi de Maria de Maez, tot el que tenia que ser la residència senyoritas, no? El tema de la formació en la virtut, la formació moral d'aquestes persones, no? Ho viu. Entonces, jo crec que elles eren conscients de la guerra, però jo crec que no eren conscients moltes d'aquestes joves del que se venia damunt. Jo crec que no eren conscients. No eren conscients que ninguna d'elles acabaria el batxillerat. Algunes estaven en l'últim any del batxillerat obrer. Ninguna d'elles, les quals han tingut accés o a ella directament, com és el seu cas, o a través de familiars, jo no ho sé tots, clar, perquè no he tingut en tots, però tots aquells en els quals han tingut accés, ninguna d'aquestes xiquetes, que eren xiquetes o jovens, varen acabar els estudis, unes començaven magisteri i altres estaven estudiant l'últim curs del batxillerat obrer, no el memprengueren, no el continuaren i se dedicaren a ser àngeles de l'hogar. Se casaren, se dedicaren a criar els fills, a atendre el marit, i ja ninguna d'elles va continuar estudiant. Alguna feu alguna de mecanografia, però no continuaren estudiant ninguna d'elles. Per tant, aquest somni, que sí, aquestes il·lusions, que sí que la República es va oferir
de poder estudiar, de poder treure una carrera, d'arribar a la universitat. Això se va acabar, no eren conscients. El que sí que està clar, que sí que eren conscients i que sí que està clar que sabien el que anava a passar són les dirigents, les que dirigien la comissió directiva, no? del grup de la residència d'estudiants. Estes sí que eren conscients, perquè eren persones com, per exemple, no sé, Maria Moliner. Maria Moliner, per exemple, estava en València i va ser una que en una etapa estava en la direcció de la comissió de la direcció de la residència d'estudiantes en València, Maria Moliner. Tots saben què és el que va passar amb Maria Moliner, per tant, Maria Moliner ho tenia clar, ho sabien. Sabien el que els anava a ocórrer també als dirigents de la Junta d'Estudios, que també s'exiliaren tots, per tant, estaven exiliats, sabien el que anava a ocórrer, claro. El dia després ja ho sabien. Les pobres jóvens, les xiques, tornaren, igual que les mestres, les que estaven allà com a mestres, tornaren als seus llocs, tornaren a les seves residències. I quan tornaren a les residències és quan varen tindre que, una, sobreviure a lo que els anava a vindre, i en segon lloc ser testimonis, que això sí que van ser testimonis, de la repressió contra els seus familiars i els seus marits. Comentaves abans que la República volia fer servir l'educació com a arma en la seva lluita contra el feixisme. Sí, durant la guerra, sí. I clar, és veritat que l'educació és un instrument molt potent, però la por encara és molt més forta que el que pugui fer l'educació, perquè el franquisme instauraria un règim de terror que dominaria a tota aquesta gent que s'havia educat en temps de la República. Sí, per això una dels èxits del règim que dura 40 anys i el dictador es mor en el llit és aquest règim de terror que va instaurar, on buscava no solament la punició, sinó també la prevenció. I la prevenció i la punició són els dos elements de la depuració franquista contra el magisteri primari. Doncs Wilson, hem fet un recorregut salvatge al llarg de la història de l'educació contemporània i hi ha algunes qüestions per a mi de gran interès, però que jo les deixaria per a una altra entrevista. Jo crec que sí. I és què va passar amb el franquisme i què va passar amb tots aquests mestres que van estar en actiu durant la República i amb un gran esperit combatiu. Ho deixem per a un altre monogràfic? Pues jo crec que sí, que podem deixar-ho per un altre monogràfic. I si vols sí que podem fer un repàs, si la gent no està avorrida i tu tampoc, i deixem per un altre dia la depuració franquista contra el magisteri primari en si, aquests elements de depuració. Doncs deixem pendent una altra visita al quarter general de Lletres Ebens a Montolivet. Moltes gràcies per la teua col·laboració. Pues gràcies a tu, clar que sí, home. I vosaltres, els oients, quedeu citats per al pròxim monogràfic que tornarà amb la Corona d'Aragó.